Benvinguts i benvingudes en aquesta darrera xerrada de primavera, o més que xerrada, conversa, que hem fet durant aquests mesos de primavera per celebrar el 10è aniversari de la seu nova del museu. Ja fa 10 anys que el vam inaugurar. Llavors, amb aquesta iniciativa de converses, hem volgut l'última que fos sobre el patrimoni cultural de la nostra muntanya i hem convidat amb el Josep Maria Cervelló perquè ens parli de les mines d'aigua i en Xavier Sánchez que ens parli de la pedra seca d'aquesta muntanya. De fet, la conversa anirà entre tots dos i parlaran del que voldran, però vaja, el tema principal és aquest. Llavors ja us dono pas i vosaltres mateixos endavant. Bé, doncs, bona tarda a tothom, gràcies per estar aquí. Ens ho hem repartit una mica, però segur que tant el Xavier com jo som com persones molt entusiasmades, diguem-ne, per tots aquests temes i, per tant, que tenim coses a dir de tot, per tant, el tema estarà molt, molt obert, no? Però abans de començar, creiem que s'havia de fer una reflexió sobre el territori per emmarcar una mica tot allò del que parlarem després. La primera consideració que hem de fer és que vivim en un territori divers, estem en el llindar entre una mena de vèrtex entre unitats diferenciades. Per una banda, la serralada litoral, és a dir, la muntanya, que s'enfila fins als 300 metres, a Can Cartró i al Montbaig. Després tenim la plana del Taica, en aquests moments el parc agrari i moltes infraestructures de tota mena que travessen el pla, i la vall baixa del Llobregat, és a dir, on el Llobregat arriba a través de la vall baixa, arriba fins a l'àpex, fins a la punta del delta i d'allà cap a mar. Per tant, ens trobem amb aquesta diversitat de paisatge, que ha comportat una geodiversitat, és a dir, una diversitat geològica, això és immutable, més o menys, en el temps, com a mínim dels últims milers d'anys, un alt grau de biodiversitat que ha anat canviant en el temps, depèn dels factors que intentarem explicar ara, i això comporta una diversitat de paisatges, és a dir, de la cosa visual que podem veure. És un territori que no és un territori verge, no és un territori que no hagi tingut alteracions ni molt menys. De fet, pocs territoris ja que no tinguin alteracions. Fins i tot quan ens anem al Pirineu, a la Vall d'Aran o així, veiem aquells boscos que sembla que sempre hagin estat així, doncs molt sovint són boscos construïts, en el qual la mà humana és evident o no, però ja ha estat. De fet, el Berguedà, per exemple, l'Alt Berguedà és un lloc on el segle passat es va talar pràcticament tots els arbres, tots els boscos, per la mineria del carbó del voltant de Berga. I, per tant, tot el que veiem ara és bastant recent dintre de tot. Una altra cosa és que s'hagi naturalitzat, però és recent. Bé, en aquest territori hem de destacar el seu caràcter que ha sigut un territori poblat des de sempre. Aquest territori ha estat utilitzat des de fa mil·lennis. Potser podem parlar de 2.500 anys, això la Maria ho sap més bé que ningú, d'assentament urbà, diguem-ne, a Sant Boi, des del poblat miner ibèric fins a l'assentament romà, etc. Però sabem que abans, i de fet teníem traces d'un poblament neolític a la muntanya, i segurament un dia o altre arribarem a la conclusió que també hi havia una traça paleolítica que al voltant nostre, i no gaire lluny d'aquí, hi és. Si ens enfilem pel Garraf, per la muntanya de la qual nosaltres som al marge, allà hi ha coves que ens parlen del trànsit humà des del temps dels neandertals fins a l'actualitat. Per tant, és un territori molt de pas i, per tant, segur que hi ha hagut molt de trànsit. Un fet important per entendre el paisatge és, diguem-ne, el tema agrari. És a dir, sabem que a partir del segle XVII
hi ha una gran extensió agrària. De fet, hi ha gravats d'aquella època en què les muntanyes estan pelades, ni un sol arbre, tots són vinyes, i l'extensió de la vinya va durar fins la filoxera, fins la crisi de la filoxera del 1890. Per tant, una cosa bastant recent dintre de tot. Es feia vi, però era un vi no gaire bo. Era un vi que es consumia novell, però per guardar de seguida es picava. I llavors van descobrir que l'aiguardent aguantava més. L'aiguardent, a més, tenia una capacitat d'exportació a través del port de Barcelona de molts vaixells, sobretot de la marina anglesa, que es creien que l'aiguardent anava bé pels viatges llargs de la marina per evitar l'escorbut i altres coses d'aquestes, i el donaven com a beguda amb els mariners. Això va fer que moltes masies es convertissin en facines, és a dir, en fàbriques d'aiguardent, i que l'aiguardent fins i tot va ser l'introductor d'una proteïna de pobre aquí a casa nostra, com va ser el bacallà. És a dir, a molts vaixells intercanviaves aiguardent per bacallà sec. I el bacallà sec va fer que moltes famílies pobres poguessin adquirir unes dietes proteíniques que en aquell moment la carn era absolutament prohibitiva. La filoxera va acabar aquest món de la vinya, i a muntanya es va intentar altres conreus, com el cirerer i sobretot a Sant Boi el garrofer. Hi ha llocs que encara els pagesos ara diuen la vinya de cirerer, la vinya dels cirerers. O sigui, que hi ha un record molt clar que els cirerers omplien, o els garrofers omplien aquells espais que havien quedat buits per la vinya. Penseu que l'horta al Delta és molt més recent encara, l'últim terç del segle XIX, quan es va fer el canal de la dreta del Llobregat, i es va canviar uns terrenys de secà, que eren tot el Delta. Sembla increïble pensar-ho, però el Delta era de secà, no s'utilitzava l'aigua del riu, i de cop i volta, a través del canal de la dreta i les seves filloles, regadores, etc., va arribar l'aigua per poder fer horta, que va tenir el seu moment àlgid a començaments del segle XX. Al començaments del segle XX, fins als anys 30, és el moment de màxima èxit, diguem-ne, de la nostra horta. La guerra, com moltes altres coses, va acabar amb això. L'autarquia posterior a la guerra va tancar els mercats externs, per tant vol dir que hi havia molta exportació de l'horta del Baix Llobregat i especialment de Sant Boi, i per tant no va haver-hi un acompanyament d'una agricultura de muntanya exitosa. I als anys 60 pràcticament tota l'agricultura de muntanya, o pràcticament tota, és abandonada. Quan s'abandona aquests camps agraris de muntanya, evidentment de seguida són reforestats naturalment. Però clar, per una espècie que és el pi blanc, que és una espècie molt oportunista, que de seguida arrela i de seguida fa bosc, un bosc molt dens, molt tupit, i amb un sotabosc també de gran densitat. Això és bo i és dolent. És bo perquè si no tenim res més, com a mínim tenim oxigen, que ens donen aquesta vegetació. Però, per altra banda, és un bosc molt fràgil i és un bosc perillós. Els incendis ens ho demostren, és unes espècies molt piròfites, totes elles. Però va haver-hi un incendi, em sembla que el Xavier recordarà més bé, em sembla que va ser el 2005 o 2004, que va anar molt bé. De cop i volta ens trobem que la muntanya crema i apareixen unes restes de camins, de parells de masos, de marges i barraques de pedra seca, piques, canalitzacions, que no les teníem comptades. És a dir, que estava tot amagat per aquest bosc tan espès. I, per tant, ens apareix com si haguéssim tingut un fòssil d'altres moments que ens expliquen ocupacions del territori anteriors a la que nosaltres hem conegut i els boscos que nosaltres hem conegut. El paisatge muta, es perd el seu significat anterior i
i aquest fet fortuït i desagradable, evidentment, ens va portar a intentar estudiar aquelles restes, el significat d'aquelles restes. I la conversa d'avui anirà d'això, diguem-ne, no? De veure què hi ha, què significa, com interpretar-ho dintre d'aquesta història del paisatge que he intentat esbossar una mica, i pensar que el bosc que tenim ara és un bosc molt recent. De fet, quan va haver-hi la ventada del 2009, la ventada, doncs es van arrencar molts arbres i vam aprofitar per fer talls de les soques, dels arbres més grossos, i comptar les capes, que és una manera de comptar l'edat que té l'arbre, i ens vam trobar que cap arbre, per molt gros que fos, tenia els pins, que tenia més de 70 anys d'antiguitat. Per tant, quadrava perfectament, diguem-ne, amb aquesta història que us estic dient. S'han fet algunes experiències interessants de fer parcel·les petites dintre d'aquest bosc així tan fràgil, sobretot aquest que va ser afectat per la ventada del 2009, va ser, sí, del 2009, i introduir-hi uns elements, diguem-ne, de diversitat, tornar a plantar alzina, tornar a plantar un sotabosc que no fos tan dens, etc. I fins i tot reforçar els marges, reforçar els pendents, etc., tornant a reintroduir una altra vegada les tècniques de la pedra seca, que és una tècnica ancestral, tradicional, etc., però molt adequada pel tractament dels nostres paisatges forestals i periurbans. I com una de les primeres coses que van sortir van ser, per exemple, camins o masos o aquests marges, etc., doncs penso que estaria bé que ara el Xavier continués i que ens expliqués una mica què va anar sortint, què va anar aflorant, diguem-ne, d'aquest bosc tan impenetrable que teníem abans. Molt bé, moltes gràcies, Josep Maria, i bona tarda a tothom. Com deia el Josep Maria, l'any 2005 va haver-hi un paurós incendi en tota la muntanya de Montbaig, a tot el Sant Ramon, i jo vaig entrar a treballar dirigint equips mediambientals de Coresa i d'escoles tallers d'ocupació que precisament van estar treballant a posteriori en netejar aquests boscos, en fer el manteniment de les franges de protecció contra incendis i en la neteja de camins. Arrel del que ens van trobar i el que vam començar amb aquesta feina que va ser ingent, va ser una feina ingent, doncs, com deia el Josep Maria, ens vam trobar amb aquest esquelet, amb aquest esquelet que hi havia a la muntanya, que la vegetació durant molt de temps d'abandonament dels conreus de muntanya doncs havia anat tapant i no deixava veure i no deixava albirar de cap manera. La veritat és que no hi havia dia que no trobéssim cap cosa interessant. Això ens va obligar a fer unes fitxes que compartíem tant amb el Departament de Medi Ambient com amb el Museu de Sant Boi i de fer moltes coses amb la Maria, se'n recordarà, que anaven a veure-les allà in situ, i al·lucinaven moltes vegades amb les coses que trobaven. De cop i volta, que els que ja caminaven per la muntanya ja coneixíem una miqueta, sabíem que hi havia uns marges de pedra seca, però clar, al veure amb aquest esplendor, aquests marges, una mala notícia, una mala acció, com és la d'un incendi forestal, es va permetre arribar a descobrir coses. Ja dic, són moltes les coses que es van trobar, que valien la pena des del punt de vista de curiositat o per conèixer més a fons el patrimoni històric o el patrimoni cultural que teníem a la muntanya, que de fet era força desconegut. Per exemple, sí que hi havia un plànol de l'any 46 o 47, que segur que la Maria i el Carles ho coneixen perfectament, en el qual es veu a la zona de muntanya com estan marcats molts punts que indiquen casilles. Les casilles es referia a les barraques, a les barraques de pedra seca que tenien els pagesos a la zona de la muntanya. Doncs precisament el foc
va deixar veure alguna d'aquestes barraques que d'una altra manera estaven absolutament amagades, ja no hi havia camins que poguessin anar, es poguessin visualitzar i per una altra banda, alguna d'aquestes barraques també és veritat que amb el creixement dels barris de muntanya, doncs quan s'han construït moltes d'aquestes cases, que moltes d'elles en un inici eren absolutament il·legals, doncs en van enderrocar i es va destruir molt de patrimoni de muntanya. Tot s'ha de dir. Precisament una de les imatges que us poso és aquesta, que poso aquí a l'esquerra baix, que es veu una barraca de pedra seca molt interessant que estava a punt de ser enderrocada a la construcció d'una casa al carrer Pirineus. A l'esquerra a dalt teniu sí que unes restes d'una barraca que ja era més coneguda, que abans de l'incendi, que és la del bosc del Cantutussaus, que encara existeix, això, està en runes, i aquesta que veieu aquí dalt, a la dreta, a la part superior, doncs és una barraca molt espectacular que va aparèixer a sobre de l'estadi d'atletisme, que va ser una zona molt afectada pels incendis, i que, a més també, l'any 2009, doncs una tromba d'aquestes d'aigua, no sabria dir-ho, aquestes trombes que es creen a l'aire, no sabria dir com dir, que va aixecar molts de sostres de moltes naus industrials i van a parar precisament a aquesta barraca i les van tenir que anar a netejar i a retirar. Altres coses que han aparegut, per exemple, és això que veiem aquí a la dreta baix, que són, a vegades, petites obertures realitzades dintre de la roca. Algunes estaven fetes en els marges de pedra i eren amagatalls molt probablement o mini-fresqueres que utilitzaven els pagesos per tenir les coses una miqueta més fresques, perquè l'aigua, per exemple, no s'escalfés amb la llum del sol i també potser per preservar algunes eines del camp. Les coses que es van trobar van ser molt diverses. Es van trobar escales fetes amb pedra llicorera encastades dintre dels marges. Als marges es podien veure perfectament com hi havia diverses etapes cronològiques des d'un punt de vista històric. Hi havia marges molt desgastats que es notaven que tenien molta més antiguitat. Hi havia marges que la pedra que era la llicorera, bàsicament, estaven en vertical, altres en horitzontal. Fins i tot hem trobat marges a la vall de Santa Bàrbara en forma d'opus spicatum, aquesta forma d'espiga de peix, tan característica d'alta mitjana. I també hem trobat la mescla de col·locació d'aquests careus de llicorera tant en vertical com en horitzontal. Alguna cosa també d'influència pensem que pot haver existit en el fet que durant el segle XVI i el segle XVII va haver-hi una immigració occitana de la part francesa. Va haver-hi molts francesos occitans vivint a les nostres terres. D'aquells francesos occitans, alguns topònims van quedar en el nostre territori, com Cantutussaus o el Coll de Querol. Són topònims que són d'origen occità i molt probablement els occitans es van dedicar a treballar en el món de la vinya i a més fent les feines més feixugues, perquè com eren els immigrants de l'època, doncs eren els que feien aquestes feines. I a Occitània, precisament, també hi ha un gran patrimoni relacionat amb la pedra seca. Amb el tema de les barraques, dir que se'n van trobant de rodones, de planta circular, de planta quadrangular, de planta rectangular i fins i tot una molt curiosa que es va trobar a sobre del barri de Canons de les Orioles amb la base el·líptica. També molt interessant. Tot això, ja dic, es van obrir fitxes, es va recopilar tota aquesta informació que es va compartir tant amb el museu com amb el medi ambient i fruit d'aquesta feina el Departament del Medi Ambient va posar en marxa un taller d'ocupació que va restaurar, en l'època que el Josep Maria era regidor d'Entorn Natural, va restaurar tres barraques de pedra seca, que són les que avui veiem al Montbaig, que sembla que tota la vida han estat allà sense això, però eren com aquesta que veiem aquí, estaven enderrocades pràcticament.
També cal dir que es va implicar molt un tècnic municipal, que és el Josep Pons, que també és un entusiasta de la pedra seca, que tot això també va ajudar a que es pogués recuperar aquest patrimoni. Malauradament, aquest treball de recuperació de la pedra seca que teníem al nostre entorn es va aturar, acabat el mandat del Josep Maria, es va aturar, i penso que, i aprofito que ara està aquí el regidor també de Medi Ambient i està també el director del museu, doncs crec que veient l'èxit que ha tingut la recuperació de la pedra seca, per exemple, en un municipi conlindant com és Sant Climent de Llobregat, crec que ens hauríem de fer l'esforç de poder tornar a fer aquesta feina de recuperació del patrimoni cultural i històric que tenim a la muntanya. És un element no només, com deia el Josep Maria, que es pugui ajudar a interpretar més la història i a conèixer més el territori, sinó, a més, és un element molt atractiu per un turisme de proximitat i per gent que vulgui conèixer molt més el nostre entorn. Això, ja dic, la tasca que s'ha fet des de Sant Climent de Llobregat demostra que hi ha un gran interès al respecte. I si ho comparem ja amb les Illes Balears, per exemple, allà s'ha fet una feina durant molts anys de recuperació de la pedra seca i del paisatge de la pedra seca, que és un atractiu turístic per tota la gent que vol conèixer la natura i vol conèixer el territori d'una manera més propera i amb el respecte. I no només hem trobat aquestes coses, hem trobat també cisternes, hem trobat també el que s'anomenaven les piques per preparar el sulfat de coure, el caldo borliquès o alguna cosa així que es deia, que era el que es preparava per protegir les vinyes. Hem trobat també que semblaven que eren eremitoris, però potser no eren eremitoris, sinó eren simplement, en vez de construir barraques, potser es feien forats també en zones de torturar i en zones més argiloses, que servien també com a amagatalls o com a lloc perquè el pagès es pogués allà refugiar en un moment de pluja o el que fos. S'han trobat també restes d'estris de muntanya i fins i tot han trobat bales de calor, que també alguna cosa deu estar referenciada potser a la Guerra del Francès o a la Guerra de Successió, no ho sabem exactament. Vull dir que se n'han trobat moltes coses. I després també, una de les coses que jo vaig descobrir també fent aquesta feina de neteja de boscos, resultava que l'Ajuntament, que els tècnics de Medi Ambient no ho sabíem, que l'Ajuntament tenia una finca forestal a la vall de Santa Bàrbara, al bosc del Minyonet, que és la finca de Canto Tussaus. Gràcies a aquest descobriment vam fer una neteja i vam descobrir que hi havia unes runes molt interessants, les runes de Canto Tussaus, en la qual es veia perfectament un cub de vinya enorme, gran, dels més grans que jo he vist, i les restes d'una edificació que per les restes de ceràmica que es van trobar, com a mínim, serien del segle XV o del segle XVI. En aquesta masia, que està al costat d'un torrent, d'un dels torrents que va parar al torrent de Can Soler, doncs també van trobar una cosa molt interessant, que és un canal que venia des de la muntanya, un canal que tota la paret estava feta en llicorera, i aquest canal després desembocava cap a aquesta riera. No sabien si era per aprofitar l'aigua o era per evitar que l'aigua arribés fins a la masia i fes una destrossa. Això el museu, arrel del descobriment, també va fer una tasca, una prospecció arqueològica molt interessant per posar en valor tot aquest tema. I després també, gràcies també a aquesta tasca de forestal, doncs també se'n van trobar les restes del camí ral, el camí ral que unia Vilafranca amb Barcelona. També s'han trobat moltes restes megalítiques que han servit després també perquè els arqueòlegs, amb la tasca que va fer el museu, doncs poguessin fer un treball d'identificar el que seran les cassoletes, els reguerons, i que pensaven que en aquesta zona no existia res d'això i sí que existien coses d'aquestes, i que a més algunes restes, malauradament desaparegudes a la Roca dels Canons,
van demostrar que l'origen ja que hi havia presència humana a la prehistòria, a l'època neolítica. I tot un món de masies que, per exemple, sobretot a la vall del Llor, que creaven un ecosistema també d'unitats de producció relacionades amb el món de la vinya, però que la vall del Llor, a més, estava molt relacionada també amb el tema de l'argila, de la construcció de maons, de les resilles catalanes. Precisament quan es va restaurar la masia de Campalós, que es va impulsar també la seva recuperació com a casa de colònies, també es van trobar coses molt interessants d'inscripcions amb la data de l'inici i de finalització de la construcció de la masia, però també amb el nom d'alguna de les persones que havien format part de la masia de Campalós i que deia que era de la quadra del Llor. També hi ha Campalós Vell, que és l'antiga masia, molt probablement d'origen medieval, que donava peu a la masia que es va construir a principis del segle XVIII, que és la de Campalós, que és Campalós Vell, que allà també el resta és un cub, i que allà també està esperant que algun dia es pugui fer una excavació arqueològica perquè segurament hi ha coses interessants. La Casa Nova, Can Ros del Llor, que sí que ha tingut un d'això. En fi, hi ha tot un patrimoni molt interessant que a més està unit també a una altra cosa que jo crec que el Josep Maria coneix molt bé, que jo crec que ara ens pot parlar, que és tot el tema de l'aigua, de com s'ha aprofitat de l'aigua al llarg dels segles i tot el patrimoni que hi ha al respecte. I li passo la paraula al Josep Maria perquè parli d'això. No, abans d'entrar en tema de l'aigua, sí que voldria enfatitzar una mica el tema del camí ral, que les teves descobertes d'aquell tram de camí amb roderes de pas dels carros, etc., és diguem-ne, d'interès important. I recordo que en un moment determinat ens vam posar d'acord tots els ajuntaments o tots els municipis, hi havia gent d'entitats, hi havia ajuntaments, però també hi havia gent de centres excursionistes o d'entitats diverses, per restaurar una mica, restaurar la traça del camí ral des de Sant Boi cap a Sant Climent, cap a Begues, cap a Olesa de Bonesvalls, a les Bunyoles, arribant fins a Vilafranca. I això es va fer de maneres diferents, però es va fer. De fet, quan es va fer l'anell verd de Sant Boi, doncs es va voler tractar el pas de l'Estret de Roques des de la perspectiva també de recuperació d'aquell pas estratègic per la circulació de gent i mercaderies, etc., durant segles des de Sant Boi, que expliquen la història de la ciutat, expliquen l'interès, la importància de la ciutat, s'explica a partir del pas del riu, del pont i del camí ral per on passaven comerciants, traginers, etc., i es va poder fer tot el traç del camí. De fet, el Centre Excursionista de Sant Boi va programar una sortida per fer el tram des de Vilafranca fins a Sant Boi. Es va fer en 2 etapes perquè fos més apte per tothom, però hi van participar tot un autocar sencer, hi havia unes 50 persones. No volia posar la foto, però he tingut problemes amb això que fa el Xavier de posar aquests fons tan macos i no he pogut posar. Però hi ha una fotografia a les escales de l'església de Vilafranca amb tota la gent asseguda, tots de 50 samboians que havien fet el camí ral i que realment va tenir un impacte positiu per molta gent de descobrir això. I, per tant, també és un element més d'aquest turisme de proximitat, aquest turisme cultural i natural, que a partir de l'estació del tren de Sant Boi, que és el punt que surts a l'aire lliure després d'haver passat tot el continu urbà de Barcelona, quan surts a l'aire lliure apareix l'estació de Sant Boi. I hauríem de saber convertir aquella estació de Sant Boi en el punt de partida d'excursions, de descoberta del paisatge natural i cultural i, evidentment, de la nostra història. Això és una cosa que la ciutat hauria de saber-se plantejar d'una manera o altra. Doncs bé, entre les coses que van sortir, que tenen interès, doncs hi ha el tema de les mines d'aigua. Nosaltres vivim a cavall, com he dit, de la muntanya i el pla. Al pla l'aigua només era accessible a nivell del riu, és a dir, agafar aigua directament del riu.
però els pous es va trigar més. Fins a finals del segle XIX no es descobreix l'aqüífer artesià del delta i no es fan pous urgents i, per tant, diguem-ne, això quedava limitat els canals de rec i de més. Però què passava amb la zona de Sant Boi que està per sobre del riu? Com s'obtenia l'aigua? Llavors, hi ha una tècnica, una enginyeria de l'aigua que va buscar l'aigua a través de galeries de mina i per gravetat, a través d'aquestes mateixes galeries, les treu a fora de la muntanya, a mig vessant, en aquest cas de la riera de Can Carreres, per exemple, que afloren les aigües de tal manera que podien ser conduïdes o bé a la bassa gran del Bori o bé altres, les que venien de la riera de Campinyol i per sota la Torre de Lliure, fins a la propietat de la marquesa de Cornellà, a l'actual escola Benviure, on hi havia un molí de vent, que encara es veu, que pujava l'aigua fins la superfície per rec i pels jardins i també per ser distribuïda cap avall a la ciutat, que a mitjans finals del segle XIX es van construir una sèrie de fonts d'ús públic, és a dir, que la gent podia anar a buscar aigua en aquestes fonts sabent que no hi havia aigua de distribució domèstica, vull dir, no hi havia a les cases, a dintre les cases no hi havia aigua, sinó que l'aigua s'havia d'anar a buscar a la font. Hi havia el pou comú o puc comú, que era el lloc tradicional, però se'n van fer una sèrie d'altres estratègicament distribuïdes, especialment per l'Eixample que s'estava construint en aquests moments i que subministraven aquesta aigua. Aquestes mines tenen un interès molt gran. Primer perquè estan ben conservades. Tenim més d'un quilòmetre, quasi un quilòmetre i mig de galeries ben conservades que permeten veure les tècniques i els materials que es feien servir, tant si eren mines revestides o mines blanques, és a dir, mines excavades directament a la roca. I en aquests moments que no hi ha un ús de l'aigua, d'aquesta aigua, que no s'utilitza, doncs tenen un altre interès afegit, que és que dintre d'aquestes galeries hi ha un ecosistema, és a dir, hi ha animals que l'utilitzen per fer com a mínim part de la seva vida, si no tota, a l'interior d'això, o buscant l'aigua, com són els amfibis o rèptils com els vidriols, per exemple, que abunden a dintre les galeries de les mines. I, per altra banda, l'aspecte més geològic. És a dir, les mines aquestes, amb el temps, s'estan revestint d'unes cristal·litzacions de calcita, del que se'n diu, els tècnics en diem els espeleotemes, és a dir, estalactites, estalagmites, etc. Allò que trobem en una cova, si anem a les coves del Salnitre, per exemple, de Montserrat, podem veure-les, etc. Doncs el mateix s'està produint a dintre de les mines. I l'interès que tenen és que aquesta cristal·lització es fa en unes condicions d'equilibri amb el medi i, per tant, captura les condicions en les quals aquella aigua ha format aquell goteig o aquella cristal·lització i que ara, amb tècniques modernes, d'isòtops, etc., radioactius, alguns, altres no, doncs es pot saber l'edat i relacionar això amb un paleoambient, és a dir, la quantitat de pluja que queia, la temperatura de l'aigua, etc. Considerant que aquestes mines van ser obertes just en el moment en què acabava una fase geològica molt important, que va ser la petita edat del gel, que va durar des del segle XII-XIII fins a 1850 aproximadament, un refredament de tot l'hemisferi nord important, que va produir l'avenç de les geleres del Pirineu, per exemple, i que va significar un canvi climàtic, ara que estem parlant molt d'aquest tema, d'un escalfament global, és a dir, un refredament durant això, i cap al 1850, que coincideix precisament amb el començament de la industrialització, doncs comença un escalfament global. Aquest escalfament global, que dura fins als nostres dies, avui en dia accelerat, diguem-ne, per les males pràctiques, diguem-ne, d'aquestes darreres dècades, doncs allà està, el tenim registrat, diguem-ne. Per tant, seria molt interessant per especialistes poder estudiar
com ha evolucionat el clima, el clima del nostre entorn en els darrers 170 anys. És a dir, tot l'efecte de la industrialització del capitalisme fins als nostres dies. I com que s'estan provocant cristalls recents en forma de com balsetes de calcita en els gorgs de dintre de les mines, doncs allò ens donarien exactament la diferència que hi ha entre el que passa ara i el que passava fa 50 anys, per exemple. Per tant, és un aspecte que podria ser com una mena de laboratori subterrani de molt interès des del punt de vista geològic, des del punt de vista també especialment de la fauna cavernícola que en aquests moments ja hi ha. Aquestes mines és un entorn fràgil, és a dir, mentre no passa res, allò s'aguanta igual. Té una llarga persistència en el temps, diguem-ne, les coses. Però si s'alterés, l'alteració seria irreversible. Per tant, hauríem de tenir com a ciutat també un compromís per a la seva conservació. Conservar no vol dir tancar i oblidar-nos d'elles, vol dir catalogar-les, protegir-les, divulgar-les, explicar-les i convertir-les en una part més de la nostra història. En altres ciutats o pobles del voltant nostre s'ha fet, especialment a Sant Just Desvern, on hi ha un treball, un llibre, diguem-ne, que és el clàssic llibre, quan vols parlar de mines d'aigua, doncs has d'anar allà, etc. Sabem moltes coses d'aquestes mines d'aigua. Sabem qui les va fer, amb quins diners, quina participació va haver-hi dels grans propietaris locals, quina participació de l'Ajuntament. Tenim les actes, això, en Carles Serret me les va obtenir de l'Arxiu Municipal, les actes de la reunió una mica on es pren la decisió d'aprofitar les aigües de muntanya des del punt de vista d'un aprofitament humà, diguem-ne, etc. I, per tant, diguem-ne, tenim ben documentat, s'hauria de seguir documentant encara més, evidentment. També tenim treballats alguns aspectes dels seus interessos, diguem-ne, com a espai, com a laboratori natural, i tot això, evidentment, ha de contribuir amb que això ha de ser un nou patrimoni per a la ciutat, és a dir, una propietat pública en el sentit intel·lectual. O sigui, les persones se'n volen de saber que dintre del seu municipi tenen 1.500 metres de galeries que tenen una història, que tenen un interès i que això és un patrimoni amagat perquè no és molt visible, si no saps on són no les trobes, però sí que, diguem-ne, que té un gran interès. I això m'aboca a una reflexió última que volia fer, a part de les que pugui fer el Xavier. Ens trobem que tots aquests aspectes que hem anat situant, aquests masos, aquests marges de pedra seca, aquestes barraques, aquests camins, especialment el camí ral, etc., aquestes mines, així, treballar per fer aflorar tot això és com fer arqueologia de l'època contemporània. I m'aboca la idea de museu a l'aire lliure, a l'ecomuseu. És a dir, nosaltres tenim el museu, un centre, diguem-ne, que això, però tenim un territori que necessita ser explicat in situ. I, per tant, la idea aquesta d'ecomuseu precisaria la idea també d'itineraris, d'explicacions, de que la gent visqués més el seu entorn natural i poder relacionar els aspectes naturals i aspectes culturals alhora, perquè són indestriables. Estan entrellaçats. Aquí, en el nostre cas, això està absolutament entrellaçat. No saps què estàs estudiant en cada moment perquè història i natura estan íntimament lligades. Jo voldria recordar una pedagoga catalana molt important, l'Angeleta Ferrer, professora de Ciències Naturals, filla de la Rosa Sensat, que ella deia que la millor aula era l'ombra d'un arbre. I, per tant, treia molt els seus alumnes d'excursió. Els treia molt d'excursió i estudiaven les coses que s'havien d'estudiar al camp, en el lloc, etc. I sempre deia el mateix. Un professor de Ciències Naturals que porti els seus alumnes a fer un itinerari botànic, geològic o el que sigui, i sigui capaç de passar per davant d'una ermita romànica i no fer-los cap comentari de l'ermita romànica, diu, ni està fent ciències naturals ni és un bon professor. Jo penso que nosaltres tenim la possibilitat de tenir un territori en el qual tot això està tan entrellaçat, de poder fer una història integral, una història natural, cultural,
de nosaltres mateixos, diguem-ne, del nostre territori, d'una manera molt fàcil, molt accessible, perquè ho tenim tot a poca estona de caminar, de qualsevol escola, de qualsevol centre social que s'ho vulgui plantejar i de més. I aquest jo penso que és un repte de futur. Nosaltres hem conegut aquests elements, els hem estudiat, en som molt entusiastes, però és la societat la que ha d'aclarir què vol fer amb ells i com els vol tractar. De fet, hem de contestar dues preguntes. Hi ha dues preguntes a contestar que ens hauríem de pensar què és el que dintre d'unes quantes generacions volem que sigui la resposta a aquestes preguntes. És a dir, la nostra generació, l'herència que hem rebut, com l'hem tractada? La primera pregunta, com hem tractat l'herència que hem rebut? I després una altra, quina empremta deixem del nostre pas? O sigui, del nostre temps, del nostre moment, quina empremta deixem pel futur? Jo penso que són dues preguntes incòmodes en alguns moments quan veus que no acabem de resoldre el nostre lligam amb el territori. Però jo penso que són preguntes de futur i són preguntes, diguem-ne, que ens han de motivar a treballar, per tant, a ser optimistes, diguem-ne, que podem tractar bé la nostra herència i podem deixar una bona empremta del nostre pas per aquest petit espai del planeta. I no sé, Xavier, vull dir, acaba tu, fes les reflexions que vulguis i després, en tot cas, deixaríem obert el micro. Jo sempre crec que totes les persones que tenim una sensibilitat pel territori, pel nostre entorn, desempetjada i estem llaurant una llavor, que segurament altres persones després la recuperaran. I, home, un mirar temps endarrere i jo crec que hi ha coses de col·lectius samoians que s'han dedicat a l'ecologia. Veig l'Andreu, que formava part del mític grup ecologista L'Encina, i veig el Carles i la Maria, que també en el seu dia van treballar en un grup de recerca arqueològica, en tu, Josep Maria, i veig el Valentí, i veig molta gent que ha fet coses i que ha deixat la seva empremta i que gràcies a aquesta feina que s'ha fet anteriorment hem pogut recuperar unes bases de Can Dimoni, que avui formen part de les reserves naturals del Delta del Llobregat. Les nostres escoles han pogut anar a veure ja com funciona la vegetació, com funciona el parc agrari, quina és la fauna que hi ha. Hem recuperat una masia de Can Palós com un centre també dinamitzador i de coneixença del nostre entorn natural. S'ha recuperat la vinya en aquesta masia. Tenim un museu. Es va iniciar aquesta recuperació de la pedra seca que jo deia abans, home, s'ha de continuar fent aquesta recuperació d'aquesta tasca. I a més, jo penso que ara, en temps de pandèmia, si hi ha una cosa que tothom ha volgut descobrir o tothom dona gràcies de viure on viu, doncs s'ha donat compte que tenim un territori molt interessant i que és molt valuós. Que, per tant, això que fa anys que jo recordo un polític, ara no vull dir el nom, Samoià, que deia tothom no va a la muntanya a caminar. Bueno, fins que arriba una pandèmia, que ens hem trobat tota la gent a la muntanya. Per què? Perquè era un lloc on podien anar-hi. I, home, tenir uns camins com Déu mana, tenir coses interessants per veure, tenir una natura interessant per observar i això, i que els nostres escolars, la nostra població escolar, pugui sortir caminant de l'escola a fer el que deia el Josep Maria, una classe de natura, una classe de patrimoni, una classe de geologia, una classe del que sigui, això no té preu. Això és un tresor que s'ha de preservar. I, per tant, jo penso que estic segur que tots els que estem aquí presents estarem d'acord que s'ha de seguir treballant. Sí que faig un retret a vegades a l'Ajuntament, però no en el sentit polític, sinó en el sentit dels equips tècnics de l'Ajuntament. Crec que ha d'haver-hi un treball més conjunt,
Crec que ha d'haver un treball més conjunt des de patrimoni, des de cultura, des de medi ambient, tot l'urbanisme, perquè una de les coses sí que jo veig i que moltes vegades quan en algun moment he treballat en l'àmbit com a tècnics, que tinguem tots el coneixement de que en aquest territori hi ha aquestes coses interessants. Perquè quan algú decideix que ha de passar una línia elèctrica o quan algú decideix que s'ha d'obrir una pista forestal o quan algú decideix que s'ha de fer, hi ha algú que un propietari privat que vol posar unes plaques solars o vol construir una casa o el que sigui, doncs es tinguin en compte totes aquestes coses. Es tinguin en compte totes aquestes coses perquè no es facin les barbaritats que durant molts anys se n'han fet moltes. I home, posar ordre i concierto, com diuen en castellà, és important també en aquest territori, per posar en valor el que tenim, perquè és que realment tenim un tresor que s'ha de preservar. I si algú vol fer alguna pregunta, doncs penso que ara és el moment. Ningú vol dir... Sí, el Lluís... A veure si l'Ismael els obre el micròfon. Jo. El César. Jo soc santboià recient, per dir-ho d'alguna forma, no com molts de vosaltres. Porto 20 i pico d'anys aquí a Sant Boi. Tot el que heu explicat, algunes coses tenia coneixement, però altres no. Llavors, jo em pregunto, no hi ha algun escrit, algun planell, algú que el poble pugui veure per poder anar a visitar i saber on para tot això? Perquè jo ho desconec. Heu parlat d'uns llocs que m'agradaria veure'ls, però alguns no sé on paren. I dic, hi ha alguna cosa publicat o crec que podria ser molt interessant per al poble. Així com hi ha un planell del que és la ciutat, un planell d'on estan aquestes coses tan antigues i la forma inclús d'arribar-hi, no? Fa temps es va publicar un mapa, dos mapes, un de la zona de muntanya i l'altre del Pla, del Delta, del municipi de Sant Boi, amb itineraris proposats. Hi ha molts itineraris i al darrere hi havia una explicació dels itineraris amb algunes fotografies i més. La llàstima és que, com sempre passa, es fa una tirada i després costa molt de tornar-ho a reprendre. Jo penso que valdria la pena, perquè en aquell moment tots els mapes que es van fer, no sé quants se'n van fer, anaven amb una bosseta de plàstic, anaven tots dos ficats allà dintre, doncs es van esgotar, a més, de manera bastant immediata. Valdria la pena perquè això. I després hi ha una altra cosa, que és que ara tenim una eina molt important, diguem-ne, per aquesta difusió, que és el Centre d'Estudis Santboians, la Rutlla, que a través d'ella el que intentem precisament és això, aquesta comunicació amb la societat i tornar a la societat, diguem-ne, allò que nosaltres hem pogut estudiar, tornar-ho en forma de patrimoni. Patrimoni vol dir que és una cosa que és propietat de tots. I jo penso que ja s'han fet dues publicacions, amb algunes, per exemple, els treballs del Xavier Sánchez estan publicats allà, algú de les mines d'aigua també ho trobareu allà, però sí que és evident que faria falta, diguem-ne, aquest esperit de divulgació, aquest esperit d'acostar-se més a la societat en general, i després també hi ha un grup de la Rutlla que està treballant amb els temes educacionals, és a dir, que això arribi a les escoles, que totes aquestes coses així de saberudes, diguem-ne, que s'estan estudiant, es digereixin, hi hagi algú que ho digereixi i ho converteixi en un material escolar apte perquè els mestres puguin tenir una eina molt valuosa per ensenyar als seus alumnes. Jo trobo molt important tot aquest coneixement que hi ha, el divulgar-ho i que la gent del poble tingui més coneixement, inclús forma de poder accedir, no? Bé, gràcies. A tu.
Des del museu fa anys vam fer itineraris. Vam començar per itineraris urbans. Alguns d'ells, arrel de la pandèmia, han sortit publicats online. No sé si n'hi ha 2 o 3. La intenció és posar-los tots a disposició a la xarxa online. I a l'hora vam començar també amb 2 itineraris de marina i a l'hora de començar amb la muntanya doncs ens va venir una retallada important i es van quedar 2 números en cartera, que just aquests dies ho anava recuperant a veure si aquest any o l'any que ve podem continuar en aquesta publicació. Però com que hi ha... O sigui, itineraris n'hi ha. Però això es pot adquirir al museu, per exemple? Els teniu? Sí. Però ara tenim el problema que el museu està tancat mentre duri la pandèmia. El que sí que estan obertes són les termes i en tot cas allà podria comentar-ho a la persona que està a recepció i els hi buscaria. Però primer mireu online perquè n'hi ha 2 o 3 de publicats. Jo sí que volia comentar una cosa al respecte i és que també hem viscut, ara durant la pandèmia, hem viscut també un fenomen que s'ha aguditzat, que és que tota aquesta gent, tot el que ha fet la ciutadania de tornar a la natura ha fet que es massifiqui i molt la presència humana en els nostres entorns naturals. Jo recordo de petit, quan anava d'excursió amb mon pare, perquè pels entorns de Sant Boi era molt poca gent que anàvem a caminar per la muntanya. Tu li preguntaves a algú on estava la Roca Negra i no ho sabia. Li preguntaves on estava el Pi d'en Cartró i no ho sabia. L'únic que coneixien era Sant Ramon i molts samboians no havien pujat mai a Sant Ramon. Íbamos con la montaña, el pasa es que los catalanes no lo sabíamos, ¿vale? L'Andreu ens comenta que fa uns anys l'Encina també va publicar 10 itineraris de muntanya i aquests sí que seria interessant poder-los recuperar. De fet, és interessant poder recuperar tota aquesta feina per llançar-la a les noves generacions, és cert. Sí, però jo el que deia és que s'ha d'anar amb cuidado també amb el que es fa. Donar a conèixer està molt bé, però pensem ara que la gent tira molt del mòbil, d'aplicacions de mòbil, de gent que fa itineraris per la muntanya. I jo he vist aquí a l'àmbit de Sant Boi, en corriols, que són perquè passi la gent caminant i passa molta gent en bicicleta, en mountain bike. Hi ha una massificació els caps de setmana, especialment, de gent que es pensa que pot anar per tot arreu. Clar, a veure, hem de posar també un ordenament que jo penso que això sí que l'Ajuntament o les institucions han de fer del territori, no? Perquè és que si no es poden trobar també que es faci. Jo el que deia és que ha d'haver-hi una coordinació, perquè si no, que no es passi el que els va passar als canons, que un jaciment arqueològic arriba a la companyia elèctrica i ho destrueix, no? Perquè no donava l'alçada. Tot això són coses que s'han de coordinar millor per evitar aquests problemes. En Valentí havia demanat. Hola. Simplement comentar i subratllar una mica el que tant el Josep com el Xavier han comentat, és a dir, que vivim en una ciutat, Sant Boi de Llobregat, que té una gran quantitat de valors, tant naturals com històrics, i que s'han de lluitar per conèixer-los i per protegir-los, no? Jo més d'una vegada ho he dit, que la pandèmia ens ha ensenyat moltes coses i una d'elles és que vivim en una ciutat molt interessant, perquè nosaltres no podíem sortir del municipi però podíem anar a la muntanya, podíem anar al parc agrari, podíem anar a donar una volta pel riu. Això no tots els pobles ho tenen. Això en general. Després també m'agradaria subratllar una mica el to reivindicatiu que ha tingut la xerrada, demanant a les administracions que es preocupin una mica per tots aquests aspectes que heu comentat. I jo simplement posaria un exemple concret, i després us faria una pregunta. Per exemple, l'exemple concret que us vull comentar és l'eremitori que hi ha a la Val del Llor, allà al costat de la Masia de Santa Bàrbara, un eremitori que per arribar has de passar per una selva de bardissa.
És a dir, això està molt bé perquè t'assegures que no passi ningú que pugui fer-li malbé, però també indica que, evidentment, no hi ha cap tipus de gestió, o com a mínim jo crec que no hi ha cap tipus de gestió per conservar-lo i ni molt menys per donar-lo a conèixer. No? Aquest eremitori suposo que vosaltres el coneixeu molt més que jo i us volia fer una pregunta respecte a aquest joc. No? Si sabeu l'època en la que es va fer servir o va servir com a habitatge per a alguna persona, o l'última època. Sí. Contesto jo o voleu vosaltres? Sí? Bé, és un tipus d'estructura que és molt difícil de datar, però hi ha els eremitoris de la zona del Benviure, que allà sí que es parla d'aquestes èpoques del segle VIII, IX, X, bueno, més 8 no, 9, 10, anteriors a lo que és el creixement de la torre Benviure, abans de la construcció de la torre. El del Llor, clar, per paral·lel podria ser de la mateixa època, però és que és molt difícil de poder-ho datar. De fet, l'única persona que es va atrevir ho va fer ja amb una publicació ja fa molt de temps. I ho va dir per paral·lelismes amb altres, però no hi ha una base científica per dir és d'aquesta època. O sigui, queda molt bé dir els eremitoris del Benviure, abans que es construís la torre, per la població dispersa que hi havia, doncs hi havia uns eremites que cuidaven la frontera i el tema religiós, queda molt maco dir-ho, però no hi ha una base científica per poder afirmar-ho. Llavors, una excavació arqueològica tampoc donaria resultats, perquè són coves que han estat utilitzades bueno, encara s'utilitzen per, ocupes de la història, per dir-ho d'alguna manera, o per fer el botellón. Llavors és difícil, encara que plantegem una excavació arqueològica que puguem datar-ho. En César també volia dir alguna cosa? Sí. Bona tarda a tots i a totes. Sempre és un plaer escoltar el Xavi, el Josep Maria i a la Maria. I són uns grans savis i coneixedors del territori i de tot el nostre patrimoni cultural i natural, del que gaudim tots i totes amb grans passejades, d'oci, familiar, o, com heu dit també, usos esportius, a vegades. Que molts han descobert aquests dies per la conjuntura que tenim i en la que es trobem i que han envaït, literalment. Però jo crec que hem d'aprofitar també, ja que no podem posar tanques a la muntanya, haurien d'aprofitar també per ensenyar-los, per fer-li veure el patrimoni que tenim i aprofitar en fer una tasca pedagògica al respecte i de respecte, diguéssim, d'aquest entorn. Com hem vist, fins i tot hem hagut de protegir les construccions de pedra seca. Les heu vist que estaven protegides perquè s'estaven fent actes incívics. Una llàstima de no poder-los exhibir en la seva plenitud, però els hem hagut de tancar. També dir-vos que a Muntanyes del Baix estem treballant en la revisió de l'ordenança d'usos. Estem treballant en diferents col·lectius. Ara estem preparant precisament... Ja es va fer un treball previ fa 2 anys d'ordenances d'usos de muntanya i ara s'està treballant amb els que fan un ús més intens, com són els que van amb bicicletes o corrents. I estem arribant a uns acords entre tots de respecte d'aquest espai. I estem cridant a diferents entitats i arribant a posar uns límits. I que aquest acord entre tots el determinem i ens en fem nostre i el respectem. Pel que fa al tema de les mines,
m'havia apuntat que fa 2 plens municipals vam acordar, i per unanimitat, reconèixer l'interès i la protecció de les nostres mines d'aigua, no? O sigui que ara falta materialitzar en com faran, i Patrimoni sé que està en ello, però sé que és un acord que s'ha materialitzat i ara s'ha de veure com el protegeixen, com el divulguen. També estem treballant en assenyalar, divulgar i editar diferents rutes de l'interès patrimonial i també donant-li un toc saludable, amb dues. Jo sé que Josep Maria Cervelló ja va fer una edició en el seu moment i podria ser un bon punt de partida. Jo tinc els exemplars que va editar, tinc de totes les rutes. Si el necessiteu el podíem escanejar, fer còpies, però la idea és revisar-los, mirar com a punt de partida, fer aquesta unió d'una ruta ben marcada. Tenim ara les xarxes, tenim mitjans tecnològics per poder-ho fer de forma molt ecològica, no fa falta fer grans edicions en paper, sinó que tenim tecnologia per poder-ho fer, senyalitzar, mirar a veure com podem senyalitzar aquestes rutes i entre tots marcar diferents tipus de rutes de forma saludable, que la podem fer com una manera de salut, d'una manera d'exhibir, de lluir el nostre patrimoni. Crec que és un treball que estem, jo crec que aquest estiu podrà sortir. Ja contactarem amb el Josep Maria perquè també volem que hi sigui en aquest procés d'elaboració d'aquestes rutes i en aquest sentit ja us dic que estem treballant amb això. I a veure, jo em comprometo a posar en contacte els àmbits de medi ambient i patrimoni per col·laborar més estretament, la veritat, perquè són projectes potser que van sortint i hauríem de posar-nos molt, molt més en ferm. Fem amb altres àmbits, però en patrimoni hauríem d'estar una miqueta més units. Jo em comprometo a establir aquesta relació més estreta. I aquesta reflexió que ha fet al final el Xavier i el Josep Maria, jo soc mestre, no sé si ho sabeu, jo soc mestre i sempre he cregut en una educació experimental i vivencial, en la que estem totalment d'acord de que s'ha de portar la gent al lloc on succeeixen les coses, doncs es fa viure i sentir i després respectar de tot el que tens. I així sempre ho he fet amb els meus alumnes. I ara, per exemple, estem elaborant un projecte amb l'àrea metropolitana i el Parc de la Muntanyeta d'una aula natura. O sigui, estem demanant el currículum de les escoles i dels instituts que estan a prop, molts d'ells estan obrint la porta i ja surten al Parc de la Muntanyeta, perquè deixin de banda els llibres i en segons quins conceptes que han de treballar, doncs que vagin al Parc de la Muntanyeta i els preparar o localitzar el seu currículum, coses que estan passant, que han d'estudiar, que estan passant en el parc. Facilitar aquesta manera d'aprendre més vivencial i experimental. O sigui, s'estan fent coses i avui m'he anotat unes quantes, que ho sapigueu. Res més. Digues. Digues. Bé, dir-vos que és un luxe comptar amb el Josep Maria Cervelló i amb el Xavier Sánchez per explicar tots aquests temes que ens interessen a tots, evidentment, i agraeixo molt tota aquesta xerrada. Després hi ha una frase que el Josep Maria normalment diu, és que si nosaltres no ho valorem, si nosaltres no valorem el paisatge, segurament algú li posarà preu.
Per tant, doncs, penso que és molt oportú donar a conèixer tot aquest paisatge tan divers, tan diferent que tenim a Sant Boi, que és una riquesa des del riu, tot el parc agrari, la part forestal o agroforestal, com ens agrada també dir-ho, tot el tema de patrimoni de pedra seca. Per tant, donar-ho a conèixer és fonamental. També escoltant-vos, tinc la sensació de que totes aquestes descobertes o tot el paisatge, hi ha hagut molta feina que es va fer molts anys enrere. Segurament parlaves, Xavi, del 2004, quan hi va haver l'incendi. Josep Maria, parlaves del 2009, quan hi va haver la gran ventada, que a partir d'aquí s'han anat generant diferents intervencions. Però a partir del 2012-2015, què ha passat? No tinc la sensació que realment s'hagi avançat o s'hagin fet noves descobertes o hi hagin hagut noves intervencions o s'hagi apostat per donar a conèixer tot aquest paisatge, no? I això potser ho trobo a faltar. Potser sí que s'han fet moltes coses, intervencions més petites, no ho sé, no? Però aquests grans descobriments, per dir-ho així, d'aquest patrimoni i donar-ho a conèixer, van ser uns anys molt concrets que potser es va actuar més. També la idea del Josep Maria Cervelló, del que també anys enrere també apuntàvem, de que l'estació de Sant Boi sigui com un punt de trobada on a partir d'aquí es generin diferents recorreguts a muntanya, al riu, que sigui un punt de partida també unit amb el museu, amb tota la part del nucli antic també de Sant Boi, que té tantíssima història, tot el camí ral. Per tant, doncs, evidentment que tot això són oportunitats per Sant Boi, per tornar a viure el paisatge i el patrimoni que ens pertany a tots i això, i simplement valorar-ho. Per tant, doncs, més que una pregunta cap a vosaltres, és una reflexió i també que tant de bo a partir d'aquí es poguessin tornar a fer aquelles visites guiades per donar a conèixer el patrimoni. Jo recordo també tot l'itinerari de Pedra Seca. Nosaltres vam marcar l'itinerari de Pedra Seca i automàticament aquells postes que havíem fet amb reciclatge ens els cerraven directament. Per tant, segurament ara que hi ha noves tecnologies amb apps, amb mòbil, potser sigui la manera de marcar aquests itineraris en comptes de físicament posar un senyal que segurament acabarà vandalitzat, perquè l'experiència ja va ser el 2010. Per tant, doncs, recuperar totes aquelles visites guiades que fèiem, jo penso que també és una bona manera i de col·laborar molt amb el museu també per a partir d'aquí això simplement, que cada vegada siguem més gent en aquestes xerrades i en aquestes conferències i sobretot que arribi a les futures generacions de les escoles. Per tant, agrair-vos molt aquesta xerrada a tots. Jo volia dir una cosa al respecte i el que diu la Marta és que és la realitat. També amb el que deia el Josep Maria, per exemple, a l'estació de Sant Boi, un punt de partida de moltes d'aquestes itineraris. És que ja ho és. Per què? Perquè, per exemple, existeix una aplicació que molts que ens agrada a la muntanya, que és el Wikiloc, que us quedaríeu patitisos la quantitat d'itineraris que hi ha de Sant Boi i del nostre entorn al Wikiloc. I molta gent de fora de Sant Boi, però que és gent que normalment que està acostumada a informar-se, a buscar informació, a saber on és el millor lloc per agafar un transport públic, a buscar blogs, a buscar coses, i que van posant allà en el Wikiloc informació. Clar, això seria interessant, per exemple, aprofitar aquesta plataforma i el que deia la Marta, que avui la senyalització, el vandalisme és una passada, doncs potser aprofitar aquestes aplicacions que són gratuïtes en moltes d'elles per poder fer aquests itineraris. Però insisteixo, ja existeix una informació a la xarxa i a l'internet i a través dels mòbils brutal del nostre entorn i dels itineraris possibles per fer. Candimoni no ho sabia ningú on era. I avui en dia, gràcies al Wikiloc, per exemple, molta gent de Sant Boi ha descobert que hi ha un lloc interessantíssim que és Candimoni i un lloc interessantíssim que és el Parc Agrari. O sigui, jo crec que la societat també ja avança, que està molt bé que les institucions facin guies, que facin coses, que facin publicacions, però que avui en dia també hi ha tot un tema digital que fa que les coses siguin molt més democràtiques o molt més expansives, però clar, hem de mirar també que hi hagi un ordre, perquè hi ha gent que sí que té respecte a la natura com va, però hi ha gent que no respecta. Jo volia afegir això que deies, de que aquests anys sembla que no hem fet res. Des del museu hem programat diverses excavacions arqueològiques a la muntanya per comprovar
per exemple, en quin estat de conservació pot estar el jaciment ibèric de dalt del turó del Montbaig. A la Font de Golbes també vam fer una intervenció. Al jaciment neolític durant dos estius es van fer 2 intervencions amb el que després ha passat. Sí que hem anat avançant amb el coneixement. Però, clar, la feina arqueològica en si, fins que no arriba al públic en general, doncs triga una miqueta. O sigui, feina interna s'ha fet. A nivell arqueològic, com a mínim. Jo, si no trepitjo la paraula de ningú, no, primer volia dir que em fa molta il·lusió veure aquí la Marta Xarxanedes, que és una persona que amb els seus criteris, diguem-ne, de com s'havia de tractar un bosc amb l'alteració que va haver-hi de la ventada i de més, i com es podia recuperar. Va dissenyar un sistema de tessel·les, un sistema acotat, en el qual es marcava la densitat i el tipus de vegetació que havia d'haver-hi, etc. I després també, diguem-ne, l'aprofitament de la pedra seca com a protecció del paisatge i diguem-ne, amb construcció nova. Vull dir, es va fer de margers, diguem-ne, doncs al segle XXI, diguem-ne, no? O sigui, cosa que lligàvem, no només lligàvem una tradició antiga, sinó que amb unes necessitats modernes, diguem-ne, de que s'havia de restaurar uns espais determinats. I penso que això és una cosa que no hauria de quedar com una experiència que es va fer, sinó que hauria de ser com un referent a futures actuacions en aquest camp. I després que vull dir que estic molt content de veure el César i no és el que diu d'agradable, sinó per qui és. Penso que tenim alguns reptes com a ciutat, però la ciutat té una cosa molt important, que té un patrimoni humà, diguem-ne, uns recursos humans, que és la paraula més lletja del món, però que té una gent que s'estima profundament Sant Boi i que en sap molt de coses concretes. Penso en l'Andreu, per exemple, penso en el Valentí, penso en gent, diguem-ne, no em vull deixar ningú, per tant no diré ningú més, que vull dir que estan donant coneixement d'una manera absolutament altruista i que penso que aquest és el gran valor de la ciutat, que té aquest tipus de gent que és capaç de donar altruísticament molt de valor, molt de sentit, diguem-ne, a les coses que li agraden. Jo amb el César li diria una cosa. Primer. Tenim una gran oportunitat com a ciutat ara a Can Carreres. Can Carreres no s'ha fet res. Fa 20 anys dels acords de Can Carreres, no s'ha fet massa res allà dintre. Això és bo perquè no s'ha provocat cap cosa irreversible. I ara tenim la gran oportunitat a Can Carreres de fer allà, de posar totes aquestes idees que hem anat dient, doncs abocar-les allà i fer de Can Carreres un espai públic natural de transició cap a les muntanyes del Baix, etc., doncs d'aquells de referència, d'aquells que sortien en els llibres com una acció important, interessant i ben feta. Per tant, Can Carreres com a gran oportunitat. Després, destacar-li que hi ha un espai de molts, però n'hi ha un espai que a mi em preocupa molt perquè és molt vulnerable, que és l'Obaga, la cara nord, diguem-ne, del Montbaig, per sota de l'ermita de Sant Ramon, tot el que abans els camins que hi havia, que venien d'Estret de Roques per baix, o l'itinerari de la Pedra Seca que es va fer i que després no ha tingut massa manteniment, diguem-ne. Allà s'han fet actuacions a vegades dolentes. Per exemple, s'han tallat roures. S'ha fet unes esclarides de bosc excessives, ha provocat que entrés càrrecs o entressin vegetals que no els hi tocaria estar allà. Després la gent, ara, com que veu el lloc on vol anar, s'hi tira de dret i passa no per camins, sinó pel recte, cap avall, fan dreceres per totes bandes, s'està erosionant tot allò. Per tant, aquest espai hem de pensar que és un espai molt vulnerable, molt interessant, perquè encara conserva una gran biodiversitat a dintre, molt interès i tal. I després, això que s'estava dient de l'estació del tren. No sé si vosaltres recordeu, jo fa molt de temps ara i amb la pandèmia més, que no he passat, per exemple, per l'estació del Liceu a Barcelona, de l'estació del metro del Liceu de Barcelona. És una estació tematitzada. És a dir, baixes allà i saps que allà al damunt hi ha un espai, diguem-ne, operístic.
ho saps, perquè a l'estació està ambientada, tematitzada amb això. Imagineu-vos arribar a l'estació del tren de Sant Boi i veure uns plafons de grans paisatges, del riu, de la muntanya, de la ciutat, de la història, de les termes, d'una façana gòtica. No faria que molta gent decidís aturar-se allà o dir un altre dia m'he d'aturar aquí i mirar a veure què hi ha perquè aquesta gent sap vendre bé allò que té. Penso que també hi tenim una oportunitat, no? O sigui, l'estació del tren de Sant Boi convertir-la en una mena d'aparador, diguem-ne, del que tenim a la ciutat. I escolta'm, i si fem turisme de proximitat vol dir que fem fulletons o fem coses que pugui estar al rebedor d'un hotel de Barcelona, no? Que indiqui que a molt poques distàncies d'allà, amb la, ara no sé com es diu, la T10 antiga, doncs que es pot acostar a un spa, a un lloc on surt del continu urbà, surt de Barcelona, que té moltes coses interessantíssimes per veure, però pot contrastar-les amb un entorn endreçat, bonic, amb coses a dir, coses a explicar, etc. Jo penso que aquest és un gran repte que tenim, i que tots els nostres coneixements, si els sabem enfocar cap aquí, produirà un benefici per la ciutat molt important. I un nivell d'autoestima de la gent que hi vivim a la ciutat molt més gran del que, dissortadament, encara hi ha en alguns sectors de població que no s'acaben de creure que viure a Sant Boi és un luxe i que realment estem vivint en un lloc interessant i molt agradable on es pot tenir una qualitat de vida. Evidentment, deixo de banda els aspectes econòmics de cadascú que és el que en marquen, però com a mínim d'entorn, diguem-ne, aquesta consideració penso que ajudaríem a que la gent la fes. I no sé, i la intervenció que hem tingut avui, tant en Xavier com jo, era en aquest sentit, de dir, bueno, no anem a explicar aquí grans coses enrebaçades, no sé què, no, senzillament, diguem-ne, posar a disposició de la ciutat, a disposició de tota la seva gent, allò que bonament hem pogut estudiar d'una manera o d'una altra i donar a conèixer. I aquest és el propòsit, més que no pas de fer ciència opaca o publicacions científiques que després no es llegeix més que una gent molt intel·lectualitzada, molt avesada, diguem-ne, al tema concret. I penso, per exemple, que els 2 llibres de la Rutlla van en aquesta direcció. És divulgació pura en el sentit de dir això ha d'arribar a tothom i tothom ha de conèixer, diguem-ne, les característiques, l'herència cultural i natural que té al seu voltant. I perdoneu el to, així una mica... M'agradaria intervindre, si pot ser, Val? Sí, tant. Mira, jo penso que la cosa és una mica complicada perquè seria demanar molt, però es tindrien que fer 2 tipus d'itineraris, com a mínim 2 tipus d'itineraris diferents, perquè una cosa és la cultura i una altra cosa és el deport. Tindríem que tindre uns itineraris que fos culturals, que, per exemple, per allí no es pogués passar ni en bicicleta, ni en patinet, o sigui, és caminar i prou, i en canvi tindria que tindre uns itineraris en què la gent pogués anar a córrer, que ja tenen el riu, vull dir que ja tenen molt tros, però que poguessin anar-hi les bicicletes i els patinets i tot això. I d'aquesta manera també intentaríem que no fessin malbé les coses que no es tenen que fer malbé, que agafin cultura de que no es pot anar a campo abierto o per on vulgui, sinó que hi ha uns llocs que serveixen per una cosa, com un teatre és un teatre i un cine és un cine, no és el mateix. Per tant, jo penso que això seria ideal. Després, on teniu, que jo no ho conec perquè tampoc soc de Sant Boi, encara que fa molts anys que vic aquí, però les coses que vosaltres les teniu molt trobades i molt senyalitzades, que no poguessin passar ni bicicletes, ni patinets, ni res de tot això, perquè això realment és cultura. I la gent tindria que saber diferenciar el que és la cultura a el que és el deport.
I ja està. Una cosa, jo vaig anar a Cal Isard a comprar el llibre que em vas comentar que havies fet, però em va dir que el senyor Tobar, sí que ara ho deu saber, que quina era l'empresa que l'havia editat, o sigui, que l'havien fet, que potser encara en quedaven i no podien mirar. Però com no ens hem tornat a trobar, doncs no he tingut l'oportunitat de poder-t'ho preguntar. Digues, César. Sí, a veure si entès, Neus, bé el que m'has dit sobre el llibre. Que t'havien dit a Cal Isard que jo tenia algun exemplar o que jo podia proporcionar-te? No. Una vegada, parlant amb el Cervelló, ell em va dir que feia molts anys havien fet un llibre com de butxaca i que s'havien fet poques edicions i que segurament igual no quedava res. Però ell em va dir, si algú ho sap, té que ser a Cal Isard. I vaig anar a la Mima, li vaig preguntar i la Mima em va dir, home, és que clar, no sé qui ha editat el llibre aquest. Si saps qui l'ha editat, podem preguntar a veure si queda alguna cosa. Però com m'ha donat la casualitat que no he tornat a veure el Cervelló, doncs no li he pogut preguntar. Tu saps alguna cosa? La Mima... Tenim algun exemplar encara. No sé si es refereix als mapes o si es refereix a aquell llibre que va sortir del Camí Ral. De les nostres muntanyes, no? No ho sé. És que em sona que algú em va preguntar sobre el Camí Ral i jo li vaig dir que hi havia un llibre fet del Centre d'Estudis d'Emprenyà, diguem-ne que hi havia un llibre, un monogràfic sobre el Camí Ral. No sé si és aquest, Llavors va haver-hi una època que a Cal Isard el van buscar, però no sabíem la seva editorial ni on buscar-lo. Aquest llibre jo crec que ja està exhaurit. El que sí que es pot trobar en el llibre és en internet en PDF. Es pot descarregar tot el llibre en PDF. Al Centre d'Estudis de Gavà tenen la seva web, allà trobarà totes les publicacions d'aquest llibre, les trobarà allà, que les pot descarregar gratuïtament. Centre d'Estudis de Gavà. De Gavà. Sí, és aquest, I quin títol té el llibre? Bueno, és precisament sobre el Camí Ral. Camí Ral. Comentava el Josep Maria. Camí Ral, val. Perfecte. Feia setmanes o fa mesos que no funciona aquest web, aviso. Però jo crec que jo suposo que serà qüestió de temps, però fa com 2 o 3 mesos que jo intento descarregar coses i no funciona. Aviso. No, després el llibre que vam fer amb el Xavier, amb en Jaume Sans, el Víctor Jolà, que vam fer un llibre sobre les nostres muntanyes, és a dir, tot el nostre espai des dels diferents punts de vista. I aquest llibre el va editar l'Ajuntament. Però clar, aquests són llibres que vull dir que surt una edició i que és difícil després de trobar. No sé si encara es pot trobar aquest llibre, no en tinc ni idea. Al museu encara en tenim algun. A les biblioteques hi és. A la biblioteca sí. A les biblioteques de Sant Boi hi és. Sí. Jo, si el tema dels itineraris sí que podia enviar-los, jo els tinc escanejats, o sigui, en digital, els podia enviar i és més fàcil igual enviar-los a algú. Això sí que els itineraris que vas fer, Josep Maria. No, que vam fer. Vale, perdona. No el va fer, va ser l'Ajuntament que el va fer. L'Ajuntament, però que vas estar molt actiu en la seva elaboració. Jo avui he vingut a aprendre, o sigui que no he vingut a parlar de mi llibre, sinó per aprendre. I jo us volia formular una pregunta, a veure, perquè ens ajudeu i perquè avui es tracta d'intentar buscar sinergies. Estem parlant de divulgar, estem parlant de difondre, estem parlant de l'estació com a punt d'inici d'aquests itineraris naturals més turístics o com vulgueu, no? I també, per una altra banda, d'una invasió del territori natural, de falta de respecte,
d'un ús no responsable d'aquest espai. Com combinem? Com arribem a aquest equilibri? Quina proposta us vindria al cap per poder fer aquest equilibri? O sigui, diu, ensenyem l'espai, la gent va i ara diem, vale, però no aneu molts o a veure com ho feu, És complicat aquest punt, vale? Tenim ordenances, tenim una vigilància. Per exemple, hem contractat a Protecció Civil, aquí tenim una que ens ha ajudat molt, no? La Marta, però clar, no és suficient perquè és una extensió molt gran, no? I molta gent. Quina solució o quina proposta faríeu per poder controlar aquest flux, no? Aquest és un debat... Sí, perdó. Sí, no, deia que si parles amb qualsevol director responsable d'un parc natural, o jo, per exemple, tinc molt bona relació amb el Martí de Collserola, et dirà que tota l'experiència que tenen és ensayo-error. O sigui, que és allò de tal. Però que aquest equilibri és molt difícil. I, a més, dirien que cada vegada és més difícil. Perquè, insisteixo, s'ha propiciat una societat d'abocar-se a l'entorn natural, a fer esport a l'entorn natural, a fer ciclisme a l'entorn natural, a córrer, a fer trail running. Cada vegada hi ha més curses, per exemple, que s'organitzen en els entorns naturals i cada vegada és més complicat el saber organitzar-les correctament bé. I, a més, el que deia abans una persona, no me'n recordo, que en un mateix camí hi ha gent que va a peu, hi ha gent que va en bicicleta, al riu a vegades hi ha pollos, no? Perquè hi ha una aglomeració de gent que això... S'ha de buscar una ordenació del territori. Cada vegada està més clar. S'ha d'ordenar els camins que són només per la gent vagi caminant, els camins que només siguin per la bicicleta i els camins que siguin per fer uns itineraris més culturals, més de descoberta del territori i potser hi ha zones que s'ha d'evitar i s'ha de prohibir o s'ha de posar un sistema perquè la gent no hi passi. Si anem a les reserves naturals del Delta del Llobregat, és un exemple de com s'indica que per aquí no es pot passar i hi ha una senyal de prohibit passar. I si t'enxam passant per allà, doncs hi ha una xarxa de vigilants forestals o naturals que posen una multa, perquè hi ha una ordenança que diu que pels camins que no es pot passar a peu, doncs hi ha una multa. Al final hem d'anar així, hem de posar ordre d'aquesta manera, perquè és que no queda una altra. Però jo insisteixo, si parles amb qualsevol gestor d'un parc natural, te dirà, bueno, hi ha un problema i el problema cada vegada va en augment. Jo volia afegir, mira, nosaltres, al grup ecologista Encina, vam fer la proposta de disgregar els camins. Un era el camí de la Font de Golbes i l'altre el camí del carrer Segre. Per un cantó passaven les rodes, que era pel camí pel carrer del camí Segre fins a l'ermita, i per l'altra banda passava la gent caminant per la Font de Golbes. Això es va intentar, però al final no es va fer bé. Al riu està passant el mateix. El riu vas caminant i és un perill. Des que tothom té la maquineta aquesta que compta els vatios, tothom tenim pressa. Llavors, jo al riu havia proposat de fer un tram amb pedra rodada perquè el que vagi en bici no li sigui còmode anar i un altre tram perquè puguin anar amb bici. S'ha de disgregar tot això perquè no passin d'accidents després. Tots els carrils que n'hi ha de fer, com li dieu, ara no sé, el nom no recordo, trialeres, tots aquests camins que s'han creat, això és un perill. Si vas tu ara a Pedra Seca, més d'una vegada t'has d'apartar perquè no s'aparten. I a més li dius, per aquí no hauries de baixar perquè pots caure i fer-te mal. I et diuen, no, és que el cuerpo me lo pide. Aquesta és la resposta. I et dic que és difícil, però s'ha de buscar... Primer s'ha de plantejar... Jo crec que el que hauríem de fer és fer inventari per on la gent passant no fa nosa, perquè n'hi ha espècies que no estan acostumades a tot aquest i estan en regressió. Tot això s'ha de controlar. Sí que n'hi ha tècniques, n'hi ha gent que es dedica a estudiar qual és l'impacte
que pot suportar un espai i quina gent ha de sortir. En Can Dimoni ha passat el mateix. Ara a Can Dimoni el perill és que s'han massificat perquè fan aniversaris a lo que és l'esplanada on estan les taules, fan aniversaris. I tu vas un diumenge i et pots trobar 70 persones cridant amb música i tot. I això que posa el cartell. Li dius a la noia que està d'informadora, truquen al parc agrari, del parc agrari fa una volta i no diu res. Vale? O sigui que dius, tot això, que per què veritablement està passant? Perquè no n'hi ha un ens gestor que digui aquests usos són per aquí, aquests usos són per un altre. I hem d'aprendre que si tu no pots passar per la bici d'aquí, doncs no pots passar, ves per un altre lloc. Els temes aquests d'accessibilitat als espais naturals és un debat que remunta allà a quan es va fer el primer parc nacional als Estats Units. O sigui, la idea aquesta de santuari, de lloc intocat i tal. Però, clar, nosaltres vivim en un lloc que de santuari, de lloc intocat, res, diguem-ne, no? El problema que té és que continués la degradació, que el riu fos encara una claveguera a cel obert, que, per tant, jo penso que l'accessibilitat i el fet d'aquest criteri d'espai públic i d'espai per utilitzar-lo, etc., és el bo en aquests espais com el nostre, diguem-ne, no? A més, és una necessitat social, diguem-ne, d'esparciment i tot això, però que és evident que ha d'haver-hi unes fórmules que facin que això que tant en Xavier com l'Andreu han dit, diguem-ne, de veure de quines maneres es pot ordenar això. Però jo tenia un amic molt amic que, vull dir, que estava en totes les creuades ecologistes del país i les perdia totes, perquè aquest país les hem perdudes totes, i sempre deia, diu, el que no es coneix no s'estima. I el que no s'estima no es defensa. Jo penso que això és la base. O sigui, hem de fer que la nostra gent conegui el territori perquè se l'estimi i si se l'estima, ostres, el que deia el Xavier de per què ha de passar un no sé què? Bueno, per què ha de passar per aquí? O això no es podria fer d'una altra manera? Aquesta pista és necessària? Doncs, escolta, fem-la que sigui respectuosa, fem-la que vagi acompanyada d'una reforestació, diguem-ne, important de les seves vores o d'un cobriment de verd, diguem-ne, al voltant seu, etc. O sigui, que solucions tècniques jo penso que n'hi ha moltes i cada vegada n'hi haurà més perquè hi ha molta gent que hi està pensant. Però aquest criteri de que és un santuari que ha de ser intocat, en el nostre espai, o sigui, no vivim al Canadà profund. Allà potser sí. Es poden permetre el luxe de tenir 1.000 quilòmetres quadrats intocables, però nosaltres no. Nosaltres, per les dimensions i perquè estem envoltats de 4 milions de persones, doncs que fa que això no sigui possible. I, per tant, el gran problema és que si tu t'oblides d'un espai, el facin accessible, allò té més tendència a que es degradi que millori. L'experiència nostra que hem tingut amb el riu, després de tants anys d'abandonament dels marges del riu, o d'espais de la muntanya, etc. Jo me'n recordo quan vaig començar a anar al riu amb els meus alumnes de l'Escola Mila Gelabert de Camps Blancs, feien moltes excursions. I una vegada vam anar al riu. Clar, en aquell moment arribar al riu era molt complicat. I quan vam arribar allà hi havia tota la runa, totes les coses de no sé què tal qual. I els meus alumnes no entenien ben bé. Per què sempre ens portes a llocs lletjos? Jo els portava a llocs perquè se'ls estimessin i perquè diguessin, ostres, això ho hem de cuidar i no sé què. I no, la seva conclusió és que jo els portava a llocs lletjos. Allò que deien els mestres del currículum ocult. Jo els podia dir que allò era molt valuós, però si allò estava maltractat, el currículum ocult era que això no val per res. Molt bé, doncs, si no hi ha més intervencions, només dir moltes gràcies per les vostres aportacions i res, ens trobarem amb el bon temps de manera presencial en algun altre acte, tant del museu com qualsevol altre departament que faci coses. Bueno, ara la festa major. Hem de gaudir de la festa major. Vinga, doncs, moltes gràcies. Gràcies per ser-hi. Adéu. Gràcies. Gràcies al museu. Adéu.